A ver, ens hagués agradat estar aquí dalt a les 18 que hem estat treballant. Evidentment no hi cabem, a part que hi ha gent que està fora per baixes, vàries o perquè està de vacances, que també ens han enviat algun missatge, o sigui que se'n recorden de nosaltres. Una de vacances està aquí. Ara us explicarem una miqueta com hem organitzat aquesta presentació, una mica intentant recollir el que acaba d'explicar el Raül. I el primer que hem fet és prendre quatre temes vertebradors per agafar aquestes hipòtesis o premisses i poder-les organitzar i donar-li una mica de sentit. Vale? Llavors, el primer és completar la taula de mediació, el segon és si es veu o no com un espai de resolució el procés, la tercera és el desnivell a la taula i la quarta és el resultat o acord. Són títols genèrics que us anirem explicant. En el document que ens han donat ve una mica explicat què és cada un d'aquests quatre temes i a darrere de tot teniu un recull de conceptes que, als que ens referirem molt. O sigui que si teniu algun dubte, per no haver d'anar repetint, ho podeu consultar aquí. D'acord? Llavors, començarem tema a tema amb una estructura molt senzilleta. El primer que us presentem és la hipòtesi o premissa de la qual hem partit o partim per fer dues coses, tres. Una és explicar per què pensem això, una altra és dir les dades que hem recollit, què ens poden dir respecte d'això, i a partir d'aquestes dades, quines reflexions, quina autocrítica, quines conclusions, si és que hem arribat a alguna, que no ho sé, us podem presentar. D'acord? Doncs Laura, et dono la paraula. Ai, sí, sí, és veritat. Bueno, això ja se m'escolta. A veure, la primera hipòtesi que fem d'aquest apartat, que és la completud, completar la taula de mediació, el que ens estem referint a completar la taula de mediació és si estan assistint a la mediació totes les persones que estan implicades en el conflicte. És a dir, si estem treballant amb totes les persones que d'alguna manera i han viscut aquella situació on les ha afectat el conflicte. Aleshores, partíem de la hipòtesi de que si el marc jurídic de la llei del menor dificulta la participació de tots els actors i tercers. Quan diem actors i tercers, també us hem afegit, ho has comentat, Núria? Vale. Pues aquí trobareu el que és actors i tercers. Actors, persones que tenen interès en el conflicte i poden condicionar el resultat. I tercers són les persones o col·lectius que tenen relació amb el conflicte però que no estan condicionant aquest resultat, però poden ajudar a que s'arribi a un resultat. Llavors, per exemple, actors podríem parlar de víctimes victimaris i a vegades els pares, i tercers podrien ser també a vegades els pares fan aquest paper, deixen que siguin els seus fills els que resolguin la situació, però ells ajuden, però no determinen, i poden ser tercers també altres persones, poden ser professionals, amics, professionals, que d'alguna manera tenen a veure amb aquella situació que s'ha donat de conflicte. Aleshores, l'explicació que donàvem era aquesta, que la incoació de l'expedient d'alguna forma ja defineix de partida qui és la víctima, qui és el victimari. I nosaltres treballem a partir del que ens arriba a l'expedient de fiscalia. Però quan comencem l'exploració, el que ens adonem és que hi ha moltes altres persones vinculades. Per exemple, un cas que es veu molt clar és la situació de bullying. Una situació de bullying, no? Es determina qui li ha donat el cop de puny a l'altre, víctima, victimari, però potser hi ha tot un sector de joves a la classe, a l'aula, que estan instigant i participant de que allò es produeixi. Amb la qual cosa aquí ens arriba, diguéssim, la punta de l'iceberg, però del conflicte hi ha moltes més persones que estan implicades en ell i que no estan en l'expedient. Amb la qual cosa, tal com ens ve l'expedient, amb aquestes persones no intervenim. El que pensem amb això és que a vegades resolem l'expedient si ens quedem només aquí i no resolem la complexitat del conflicte que hi havia.
Aleshores, el resultat de les dades de lo que hem contestat seria que hi ha cosa curiosa, perquè partim d'aquesta idea, no? De com que aquest marc jurídic i el rol, no? Que se'ns demana que fem dintre d'aquest marc jurídic ens limita en poder resoldre el conflicte amb la seva dimensió global. I el resultat de l'enquesta, que ja dic, l'enquesta és un, bueno, el resultat és 11,92% dels casos que sí que s'ha respost com que sí que això està influint, no? En què no es pugui resoldre amb tota la seva complexitat el conflicte. Clar, aquesta dada és baixa, són pocs casos. Llavors això és la sorpresa, no? Que ens hem portat de dir què està passant. Com és que inicialment tenim aquesta sensació, no? I fins i tot hi ha casos que hem pogut compartir de que ens està passant això, i després a l'hora del resultat sigui tan baixa el percentatge. Llavors, el que hem estat reflexionant sobre aquest aspecte és que d'alguna manera aquest marc jurídic el tenim tan incorporat que no som com plenament conscients de que això ens està passant. I a l'hora de contestar l'enquesta, el que és al final del procés, és com que no ho valorem o no ho tenim en compte, no som plenament conscients de que això està passant. Això seria una explicació, una reflexió. És a dir, que no tenim una distància crítica o que aquesta distància encara no és suficient com per poder adonar-nos a l'hora d'omplir l'enquesta, no? De poder-nos dir, a veure, tinc en compte aquest aspecte, què ha passat amb tot això, no? I bé, el resultat és tan baix. Per altra banda, una altra cosa que també pensem que està passant és que la tècnica del mapeig, el mapeig, que és tot aquest llenguatge que hem estat construint amb l'ajuda del Raül, té a veure amb l'exploració del conflicte per poder després dissenyar quin tipus d'intervenció hem de fer. Llavors, una altra de les conclusions que hem arribat és que quan realitzem aquest mapeig també falta expertesa en general, el col·lectiu, com per detectar aspectes que s'haurien d'haver tingut en compte i no es van tenir en respecte a això que estic parlant. És a dir, quines persones haurien d'haver-se convidat o haurien d'estar a la taula de mediació. I com també el que el marc jurídic i el programa ens defineix víctima-victimari, no? Molts professionals es queden aquí, perquè d'alguna manera no els empara ni el marc legal ni el programa, tal com està definit, com per poder anar més enllà. I que si anés més enllà, hauria d'haver no a l'arbitri de cada professional, sinó que hauria d'haver consensuats uns criteris comuns que es recollissin en el programa on diguessin com s'intervé, quan la complexitat del conflicte fa que hi hagi més persones que no siguin només les que defineix víctima i victimari des de l'expedient judicial. I penso que ara no em deixo res més. Casos que hem tingut tots, situació de grups, que dintre de la situació d'exploració els mateixos nois i noies poden dir ah, és que està fulanito, que també va estar allà, i nosaltres diem, ui, doncs no està a l'expedient, no està obert, no li han obert expedient. O que pot venir la víctima i també dir, hi havia un altre noi que estava allà, tal, i com és que no està aquí? No? Bueno, ho deixo a la reflexió. El segon plantejament respecte d'aquest tema és el que podeu veure a la diapositiva, i aquest plantejament ve de que sempre hem valorat que quan passa massa temps des del fet delictiu fins a la nostra intervenció, tenim moltes dificultats per fer que la gent vulgui tornar-se a ficar en el record de tot aquest problema del fet delictiu, les seves conseqüències, la denúncia, el procés. I aquest temps nosaltres creiem que marca. De fet, és un tema que sempre s'ha debatut dintre del servei, que és un aspecte que s'ha tingut en compte.
Nosaltres el que volem valorar també és si aquest temps que hem valorat en altres aspectes també ens influeix a veure si la gent és capaç de participar o comprometre's amb el procés de resolució. El tema de que hi hagi relacions prèvies entre les diferents persones que estan implicades en un conflicte, en un fet delictiu, en un problema, també considerem que pot ser un element que els pugui fer interessar-se més per poder solucionar un problema que els permeti restablir o restaurar la seva relació de veïnatge, d'amistat, de, del que sigui, de companys d'escola, de, i que pot ser un element facilitador en aquest sentit. El tema que també creiem que pot interferir aquí, però que veurem més endavant de forma més extensa, és el grau d'afectació de les parts respecte del fet delictiu, sobretot de la víctima. Vale. El temps, tornar a recordar que sempre hem dit i sempre hem reflexionat sobre que el temps pels adolescents és totalment diferent del que vivim els adults, que per ells, segons com transcorre la seva vida, el temps és molt relatiu i poden donar-li més intensitat a fets molt puntuals i molt poca intensitat a espais de no res, i que hi ha vegades que t'arriben i et diuen em vens a parlar ara d'aquell mòbil? Uf, fa molt de temps, mires la data i fa 2 mesos. I dius, bien. En aquest sentit, és el que nosaltres també volem veure si ens afecta. El que hem fet és recollir la data dels fets i la data d'inici de la nostra intervenció, marcada per la data de la primera entrevista, i com ens sortien intervals de temps molts i diversos, els hem agrupat en 2 intervals de temps, que seria els processos que s'inicien en menys de 3 mesos des del fet delictiu i més de 3 mesos des del fet delictiu. Els percentatges que ens surten comparant aquests intervals amb la participació dels actors i tercers ens indiquen que hi ha més participació quan ha passat poc temps i menys participació quan ha passat més temps. Si estem valorant o relacionant aquest temps amb les relacions prèvies, trobem que quan hi ha relacions prèvies hi ha més participació dels actors i dels tercers en els processos. I, curiosament, per molt que hi hagi més participació, també es dona més participació quan ha passat poc temps que no quan ha passat molt. A partir d'aquestes dades, les reflexions que hem fet és que es confirma una vegada més la necessitat de fer una intervenció pròxima en el temps, tant per donar resposta a tots els objectius que ens marquem dintre de justícia juvenil com per facilitar la participació de les parts i la constitució de la taula per poder fer un bon procés de resolució. El que passi molt temps pot desdibuixar l'interès d'aquestes persones en participar i se'ns poden perdre molts aspectes que no es poden tornar a actualitzar per poder fer reflexions que ajudin a superar o a resoldre aquesta situació. Els professionals també ens trobem amb casos d'expedients que si fa molt de temps que van passar els fets també trobem que la nostra intervenció perd una mica de sentit. Què fem amb un fet d'un menor que ha trencat un retrovisor d'un cotxe i s'ha enfrontat al Mosso d'Esquadra que li ha dit que t'arriba un any després de que ha passat els fets? Et qüestiones moltes coses. L'altra cosa que volem deixar clara és que el temps pot ser un element que també pugui afectar tenint en compte el tipus de víctimes que ens puguem trobar. Això és una reflexió que es va posar sobre la taula, sobre la que creiem que hem de seguir parlant. I l'altra cosa que volíem parlar quan estàvem parlant de temps era diferenciar entre el temps que passa des del fet fins a la nostra intervenció
diferenciar-lo molt clarament del temps necessari per realitzar els processos. Nosaltres valorem que hi ha processos que es poden donar en certa celeritat, però que hi ha processos que per les seves característiques necessiten una maduració del conflicte per poder tenir les parts, la tranquil·litat i la seguretat de que aquell procés els serà productiu i els arribarà una solució satisfactòria. I això té que veure més amb la nostra intervenció que no amb el temps que fa que es va cometre el fet delictiu. Continuem? Pepi. Bueno, vam partir de la premissa de que per a que el professional vegi el procés com un espai de resolució és necessari que detecti entre les parts empatia, confiança i legitimació. Cristina, passa les dades. Les dades que teniu aquí al PowerPoint, veieu que hi ha una valoració, un percentatge bastant alt, la empatia al 58%, la confiança al 69% i la legitimació al 66%. De fet, llavors es confirma la nostra premissa de que si hi ha més confiança, més empatia i legitimació, el professional veu més el procés com un espai de resolució. Hem arribat a la reflexió que ens plantegem com a reflexió que la importància de conèixer quines són les tècniques que cal aplicar per generar aquestes tres condicions fan molt més viable la mediació com un espai de resolució del conflicte. Tot i així, la mostra reduïda de casos ens porta a reflexionar més àmpliament i trobar d'altres explicacions com són que el professional es troba investit d'un poder que li otorga el propi context judicial de justícia juvenil, precisament. Això fa que es desprengui també una sensació de que el procés en si ja promou la confiança i la empatia. Jo no tinc més. Hola, bon dia. A mi em toquen els objectius ocults i el primer, a part de la hipòtesi o premissa, o com vulgueu dir que hem posat aquí, la llei això diu, si hi ha objectius ocults, ni les parts ni els professionals veuen el procés com un espai de resolució, però es pot arribar a acords formals i tancar l'expedient sense resoldre el conflicte. Aquesta última frase és una premissa que la treballem durant tota la gestió perquè és important. Llavors, què és un objectiu no ocult? Són objectius que volen aconseguir les parts però que s'amaguen al professional o durant el procés. A les dades, a la nostra enquesta, aproximadament en un 90% dels casos no s'han detectat objectius ocults. Només s'han detectat en 23 casos, que és molt poquet. I d'aquests 23, també aproximadament un 80% i escaig, totes les parts veuen el procés com un espai de resolució. Per tant, la nostra hipòtesi no es compleix. I no es compleix per dos motius. Un, perquè no detectem objectius ocults, o detectem molts pocs, i perquè en els casos en què sí que es detecten, les parts veuen també el procés com un espai de resolució. I quina reflexió podem treure? Primer, ens hauríem de preguntar, perquè això és un espai en el que hem de reflexionar, és per què no detecten els objectius ocults. Què passa? És que no n'hi ha? És que fent una mala praxi? És que no aprofundim realment en el conflicte i ens quedem en el que deia al principi, en la part formal de solucionar l'expedient? Sabem o valorem que l'assistència d'objectius ocults és una interferència en el procés d'intervenció, ja que afecta la confiança, l'empatia i la legitimació. Moltes vegades l'objectiu d'evitar el judici ja no és un objectiu ocult perquè s'expressa. L'expressen els nois, l'expressen les famílies, però una vegada has fet el procés de mediació o reparació és quan realment surten els objectius ocults. Ens preguntem si tenim prou destresa per identificar-los.
També moltes vegades ens adonem que en finalitzar el procés formal, bueno, és el que deia abans, comprovem que no s'ha resolt el conflicte, sobretot, jo diria, especialment en els casos més greus. Treballar per separar tant les dues parts, víctima i victimari, per preparar la reunió conjunta és indispensable perquè sorgeixen els objectius ocults i així no obstaculitzar el procés. En casos d'implicació emocional greu, també moltes vegades el no poder arribar a una mediació directa implica que l'assistència d'objectius ocults optin les parts per fer una mediació indirecta. D'això els mediadors l'olorem, ens sembla que hi ha algo que no acaba de quallar, però finalitzem el procés, però ens adonem que el conflicte continua. I bueno, ja està. Respecte al desnivell de la taula, veureu que no estem parlant tota l'estona de desnivell, sinó que parlem d'asimetria, d'asimetria de poder. Aquest plantejament que us fem ve de que considerem que sempre partim d'una asimetria de poder tenint en compte diverses coses. Una és que treballem amb nois i noies menors d'edat i que moltes vegades a l'altre cantó tenim adults, institucions, agents d'autoritat i persones que per la seva experiència, per la seva maduresa, segur que tenen més estratègies, més eines i saben més de la vida, algunes vegades, que els nostres nois i noies. També pensem que una cosa que pot marcar la simetria dintre d'aquest espai és el propi expedient de fiscalia, o sigui, qui és víctima i qui és victimari, jo crec que marca uns rols molt definits. Hem reflexionat molt de què fem amb aquesta asimetria de poder i coses que sortien era que moltes vegades aprofitem aquesta asimetria, aquest desnivell, quan trobem víctimes o perjudicats que tenen una capacitat de reflexió i una capacitat d'aportar elements educatius al menor que el poden beneficiar. I això moltes vegades ho fem servir com un element constructiu dintre del procés. La simetria també valorem que es pot donar molt entre les figures de víctima i victimari, els dos actors principals dintre de les nostres intervencions, donat que quan les víctimes estan molt afectades emocionalment necessiten més atenció per part del tècnic i això els hi pot donar o els hi pot fer percebre que tenen més poder dintre de l'espai del procés. Una cosa que vam estar també parlant és que dintre dels nostres processos la víctima té el poder de perdonar i això és un element clau de la nostra intervenció. El que també ens plantejaven és si hi ha molta asimetria entre els nois i les noies i quan ens trobem amb actors a l'altra part que són institucions o que són estaments amb una representació social. I d'entrada valoraríem que sí. Però les dades són unes altres. A veure, no tinc les dades aquí. Curiosament, dintre de totes el remoguda de dades que hem fet, aquí sí que tenim dades estadístiques. En la comparació de la simetria, es dona o no es dona simetria de poder i la mediació directa o indirecta, el tipus de procés que se segueix, no hi ha cap relació. O sigui, no hi ha cap element que tingui més pes. O sigui, que la simetria no seria una condició per portar un procés d'una manera o d'una altra. Comparant o relacionant la simetria amb el conflicte emocional, amb el pes de les emocions dintre del procés, es confirma que la simetria té una relació directa amb el conflicte emocional amb una significació estadística alta. Quan demanem qui té més poder
dintre la taula de mediació, en els casos en els que s'ha detectat asimetria, en el 71,45% dels casos, qui té més poder és la víctima. I relacionant l'asimetria amb els actors col·lectius, que podrien ser doncs, aquestes entitats, entitats estaments en representació social, veiem que no hi ha cap relació. Amb aquestes dades ens hem parat a pensar i sí que hem arribat a la conclusió que evidentment que el procés sigui directe o indirecte té a veure amb molts altres factors que no només l'asimetria de poder, que la víctima, quan la víctima té més poder es pot relacionar amb aquesta afectació emocional i amb el poder de poder perdonar i condicionar clarament el resultat, que es pugui arribar a un acord. I respecte a les emocions, creiem que requereixen una atenció especial per part del tècnic en els processos en els que trobem persones molt afectades emocionalment per treballar aquestes emocions dintre del procés d'una forma constructiva, donant-los veu, donant-los la significació que requereixen i respectant-les, perquè seran un element a reparar, també. Creiem que és important per poder fer un bon procés que les persones puguin sortir del rol de víctima i victimari i es descarreguin d'aquesta postura que pesa per poder intervenir en el procés com a actors en un conflicte que estan articulant una forma de reparar, de resoldre aquest conflicte. I respecte als actors col·lectius, no sabem si la hipòtesi anava bé per la direcció correcta o no, perquè nosaltres a l'hora de recollir les dades vam identificar actors col·lectius en el seu conjunt. No vam estar diferenciant si aquell actor col·lectiu era el Cort Inglés, era la policia local, era l'Ajuntament o era un nucli familiar que es va veure afectat pel fet delictiu com a unitat i que funcionen com a unitat dintre del procés de solució o aquest grup d'amics que els hi ha passat alguna cosa junts o han fet alguna cosa junts. Que llegeixo el tipus de relació volem dir material més aviat teníem aquesta idea, no? De que més aviat semblava com que era indistint. I que més aviat els tangibles era quan era un procés indirecte. Anava més en la línia de tot el tema econòmic, doncs potser no, més, es portava més a, no es trobaven les parts, les persones en la trobada. Clar, també partíem de la idea de que a la nostra feina, clar, com està definit que l'objectiu del programa és, segons la llei, no? És la conciliació i la reparació amb la víctima, d'alguna forma conciliació ja té a veure amb aspectes intangibles. I la part reparació doncs, potser també és un tema ampli que pot ser doncs, tangible o intangible. No?
Aleshores, les dades que ens apareixen després d'haver omplit les enquestes és que amb un 56,2% dels casos els acords han sigut intangibles. És a dir, que el que més, els acords, els processos que fem, els acords són intangibles. Clar, l'explicació que li donem a això, i per altra banda, també és veritat que el percentatge, després tangibles i intangibles, que ara aquí no tinc el percentatge, però bueno, ja seria un percentatge més baix. No, bueno. Si el 56% eren els intangibles, un percentatge més baix seria tangibles i intangibles, i els més baixos són els intangibles. No? Ai, perdó, m'he equivocat. Tangibles, sí. Sí, bueno, repeteixo. Els que més intangibles, menys percentatge, tangibles i intangibles alhora, m'explico, i els tangibles, els de menys percentatge. Aleshores, l'explicació que donem és igual, no et preocupis. I a més, l'explicació que donem és que, com el programa, el que deia abans, està definit en reparar el dany a la víctima, tot això suposa restablir vincles, resoldre qüestions emocionals, treballar les conseqüències que deriven, no, a nivell emocional, aquella situació de conflicte. Per tant, estem treballant amb sentiments com la por, la ràbia, els sentiments d'humiliació, sentiments d'impotència, i tot això ho treballem perquè es repari. És a dir, la reparació moral, psicològica, hi és en els processos que estem fent, i, no, i es treballa de cara a que hi hagi un reconeixement de l'altre, un sentiment de generar confiança, un sentiment de comprensió d'un cap a l'altre. Per tant, tot això és intangible i és el reflex del que realment estem treballant, i és el percentatge més alt. Per altra banda, quan hi ha relacions prèvies, també vol dir que les persones fan processos directes i que es donin també aquesta situació de que pugui haver tant casos en què no només hi ha aquesta reparació moral que acabo de dir, sinó que a més es pugui desprendre, si hi ha algun aspecte material que s'ha danyat, doncs afegir que hi ha una reparació econòmica, per exemple, no? O una petició de fer alguna tasca reparadora dintre de l'acord que es pugui arribar entre les parts, per la qual estaríem també en temes intangibles i tangibles. I que en els casos en l'extrem oposat, que parlem de que els tangibles són el percentatge més baix, d'alguna manera són aquells casos on el que té preponderància és el tema de la reclamació civil, de la responsabilitat civil i la indemnització, i que moltes vegades això, bueno, és, els resultats ens porten a que no és el més preponderant de la nostra intervenció, sinó el més preponderant seria tot l'altre que acabo d'explicar de la reparació més moral i psicològica. Però seria una mica el que... Bueno, passem a l'altre punt, que és la hipòtesi, que és resolució i acords, la número 2. Si el professional utilitza tècniques adequades per treballar la confiança, la empatia i la legitimació, és més factible que les parts puguin arribar a acords. Aquesta és la premissa de què partia. Nosaltres hem valorat que aquests aspectes són bàsics per dur a terme aquest procés, a més que ja sabeu que treballem també el que és la capacitat, responsabilització i voluntarietat de les parts. En aquest procés, bueno, hem estat pensant, parlant, intentant posar nom a tot el que podíem identificar, i sobretot ens ha servit ha estat útil per posar nom a les tècniques empleades i afegir d'altres. De vegades fem coses de manera molt mecànica i després penso, ostres, què he fet? He fet una tècnica per fer-la
legitimar a la part, he fet una altra cosa, o sigui, moltes vegades fem moltíssimes coses però no podem posar noms. I ara el que hem fet un exercici d'autocrítica de si estic fent aquesta cosa, què vol dir i per què l'estic fent. Les dades que estan aquí, les dades que veieu aquí, hi havia molt tècniques aquí en l'enquesta, però sobtosament, en comptes del que nosaltres pensàvem, les tècniques més utilitzades han estat posar-se en el lloc de l'altre, donar informació, fer resums, reunions individuals i l'humor. L'explicació que donem a aquestes dades, i nosaltres al final quan ens presentem davant de les parts, intentem donar la confiança, l'empatia i legitimar-les, com he dit abans. Els resultats obtinguts ens ha superat bastant, ja que no respon l'enquesta al respecte de les altres tres tècniques que hem comentat abans. Pensem que allò es deu a que la definició del nostre propi rol dins del context judicial investeix, com ja he comentat abans, d'un poder que fa que les parts ens vegin com un generador de confiança, d'empatia i de legitimitat. Nosaltres, com a professionals, moltes vegades no s'adonem de la utilització de la tècnica durant tot el procés i això ha quedat clar en el resultat. Caldria, doncs, i aquesta és la part d'autocrítica que fem, donar nom a allò que fem, prendre consciència de les tècniques que utilitzen i creiem que seria molt important aprofundir en aquesta metodologia de treball. Aquí finalitza la nostra intervenció. Gracias.